Aquest treball que és un treball de l'associació Amistança, més que comanda de reients. Pramo los reients du Purmari, que s'han retrobat sen suport a dansa dels petits. Et donc, que m'han comandat de hauc au carrer, pramo que m'han dit, me dit en francès, n'hi ha pas, que pres els programes de l'educació nacional et qui a notat tout ce qu'il y avait sur la danse. De la danse de la Mairau dins tot el primari. Que l'he trobat era interessant per a mi que hi havia de creació, de creació, els petits, que escolten la música, que dansen sur la música, que hi ha una creació, que hi ha era de causa sur la música, sur les paraules, sur tot això. Que juga cada any a Canfranc, dans la commémoration de l'inauguration de la gare de Canfranc. Et que s'hem dit, mais que s'hem dit, bon, l'objet du disque que sera le tri, le prétexte du disque que sera le tri. Voilà. Ara passem que la bona idea du mitan occità dels darrers 20 anys. Que era bona idea i surtot, bon, a nosaltres que ens ha permès de sortir dans bones condicions a cop.